Gràcies a totes i a tots, especialment mon pare i els germans majors d'aquesta confraria, també Estanislao, Estuvo, Rafael Avargues, Vicent Unión, el Ferrer, Juan José Neso, Isabel, la que va ser una molts anys a la primera de la confraria de la Soledat. Però avui estic contentíssim. No sé si vostès ho preguntaran, però per què existeix la confraria del silenci i paz de la Soledat de Bellreguard? De totes les coses que més naturals és com naix la confraria. I imagina que a tots els que estem aquí probablement alguna vegada. Els millors idees sorgeixen quan surten els amics al voltant d'una càmera i hi ha un bon amic. A partir d'ahir tot és possible. Gràcies a això, que va passar fa 60 anys, estem aquí a nosaltres. Em parla prou per correu electrònic, WhatsApp, hem parlat cara a cara per telèfon i en totes les converses s'ha manifestat un coneixement i una estima molt gran per Bellreguard i per la seva gent. I tota la realitat, sense dubte, dels seus pares. I nosaltres vam pensar que estava molt bé contribuir a la normalitat també de la història d'una confraria que es queda per escrit tota la seva història, però no només la part històrica, sinó la part humana, els afectes, els reconeixements a la seva gent. Tot això portava Àlex d'incorporar i nosaltres vam voler ajudar-lo. Cuando Alex explicaba por teléfono, dice, es que el archivo, Alex, pero es un archivo para según, acabo de entrar. Vas, pues van a encontrarte tú, el historiador, y José miraba por teléfono. José, bueno, pues a las cargas, mira lo que puedes probar, y yo también estaba en la especialidad de los colegios, las cargas de bots y libres. Y bueno, eso es una forma de colaborar que es plasmar lo que es la historia de Bellreguard. Una historia que ya Alex naix en la parròquia, naix en la religiositat del poble, naix en la fe del poble, i que a mi m'agradaria que aquesta història continuarà endavant per pur egoisme, perquè si no que formaria part d'aquesta història. Un llibre que mira enrere avui, en el 2015, però que crec que pot ser molt bo per a que mirem a un futur i que com a poble creixem, com a veïns de Bellreguard avancem i com a cristians creixem també en la fe.